just like this. L'alter és un sumatori a lo que ja n'hi ha, a lo que ja hem aconseguit. Nosaltres s'hem assentat i hem crescut a base de les comandes setmanals que fem a famílies i que repartim entre setmana, i això és realment la base estructural del projecte que no anem a abandonar. Aleshores, l'alter és un afegit, és un sumatori en el que volem completar algunes aspiracions i motivacions que continuem tenint i que volem començar a donar resposta. Para nosaltres l'alter és l'expressió d'una necessitat que creiem que no és sols nostra, sinó també de la xarxa de la qual formem part. I crec que bàsicament és la necessitat de trobar-nos entre nosaltres i de trobar-nos amb l'Horta. L'alter de Bona Senda intenta proposar és que en un lloc on s'està produint aliment, on s'està venent aliment, també siga un lloc que se presente com a escenari per a generar ponts, per a generar interaccions socials, per a conformar societats més connectades, que a la fi són aquestes societats les que actuaran sobre el territori d'una manera més proporcionada y acorde a las necesidades humanas. Porque yo creo que lo más importante es que eso no es un proyecto de Bona Senda. Eso es un proyecto para todos, es un proyecto para que podamos aprovechar el espacio para unirnos, para juntarnos y que cada uno puede aprovechar de ese espacio como un espacio para conectar y para fomentar y dar más visibilidad a la agroecología y a la bioconstrucción, que es también una parte que es importante, a la permacultura, y eso es un espacio para todos. Que l'agricultora o l'agricultor deixen de ser eixa persona estranya, no? Eixa persona aliena a la nostra vida, que simplement està produint, no? Que veus des del cotxe quan te'n vas de vacances i està ahí rascant. Apropem també com la nostra... Sabia que t'hi va gustar, perdó. Apropar la nostra feina a la gent per a que siguin partícips també d'aquest procés, perquè el procés acaba amb elles, no? Acaba en la seva taula, la taula de la seva casa, de la seva llar. Sí, que ecològic a voltes no se sols és l'alimentació, que ecològic significa més allà, no se sols és saludable, sinó que els treballadors estiguen bé, que se mos reconega. Sí, que és un gran esforç el procés que quan t'aplica el teu plat a casa. Un suelo sano produce verduras sanas que produce personas sanas. Al final, ese es el concepto. Buah.